En tot cas, us presento la Lucía, que la Lucía és doctora en lingüística per la Universitat Autònoma de Barcelona amb una tesi sobre lingüística històrica i àrab. Va cursar el màster Ciència Cognitiva i Llenguatge a la Universitat de Barcelona amb una beca de la Caixa i és llicenciada en Filologia Espanyola per la Universitat de València. Ha fet estades de recerca a la Universitat del Caire i a la George Washington University i ha treballat com a intèrpret i consultora per a United Nations University. És col·laboradora en un projecte de recerca dedicat a la inclusió de les dones en el material escolar de l'ensenyament secundari de l'ESO. Ha impartit classes de cultura i literatura catalanes a la Universitat Autònoma de Barcelona, seminaris per a la formació del professorat de llengües estrangeres. Ha treballat en diversos projectes com a lingüista computacional i des del 2016 és lectora de català a la Universitat de Lisboa. Us deixo amb la Lucía. Lucía, no et sentim, al micro. Perdoneu, que estava aquí mirant els enllaços que no ens envia, els he enviat molt bé. Crec que ara ja estan bé. Però bueno, en tot cas, no són per ara. Després els tornaré a enviar. Moltes gràcies, Ignasi, per la presentació. I, ai, m'han dit alguna cosa? Ai, Lucía, quan m'estàs escrivint a mi només, és cert. És cert que els he enviat de forma privada a la Susana. No, espera, Lucía, ja els envio jo, no et preocupis. Sí? Val, ja bueno, aguanta, comencem. Llavors, hola a tothom, vaig a compartir ja la pantalla perquè anem una mica curts de temps, tenim només 1 hora i 20 i 1 hora i 20 és molt poc. M'agradaria parlar-vos avui de com incloure referents femenins a l'aula de CLE i bàsicament vull que sigui un taller molt pràctic al final del qual ens emportem material directe per a treballar dones a les nostres classes de forma normalitzada, d'acord? Molt ràpidament, l'estructura del taller. Després d'una breu introducció farem un repàs històric que em sembla molt important, tot i que imagino que molts de vosaltres ja coneixereu a gran part de les figures de les que parlaré breument, i he hagut de fer una selecció molt reduïda. I després tindrem unes indicacions metodològiques i didàctiques també molt breus. Passarem en quart lloc als exemples pràctics. Són exemples concrets que jo he utilitzat a classe i que us serviran potser o no, perquè això ho hem fet, i també altres persones en l'àmbit dels estudis en català, com Maria Laura Cueva, Verónica Zaragoza o Rosa Roig. No podem entendre una cultura i una literatura sense la participació de les dones. I això és una cosa que sabem tots i que tothom està molt d'acord, però que, malauradament, després, a la realitat no sembla que sigui així. I un d'aquests llocs on no sembla que sigui així són les nostres classes, les aules en general, a l'institut, a la universitat, a l'educació primària. De fet, sabem que a l'àmbit escolar, de primer a quart d'ESO, hi ha només un 7,6% d'aparicions de dones als manuals educatius, en un treball que va estar fet utilitzant les 4 editorials més importants a la península. Una xifra, 7,6, que en el cas d'assignatures com història baixa fins al 5% d'aparicions i algunes altres com a tecnologia són pràcticament inexistents. En el nostre cas, per exemple, m'agrada utilitzar l'exemple de veus. Veus no és, ja ho sabem, el paradigma d'ensenyar cultura ni referents culturals, perquè és cert que pràcticament no apareixen femenins ni masculins. Però, bueno, mentira, és cert que apareixen alguns masculins, pocs, però pràcticament cap de femení. De fet, al Veus 1 i al Veus 2 n'hi ha 0 referents femenins al llibre. I, en canvi, tenim alguns exemples una mica forts, com Dalí, que al Veus 1 apareix 2 vegades. Les 2 vegades apareix amb fotografia i amb text, en 2 pàgines diferents. La primera vegada, com veiem aquí, apareix junt amb altres referents culturals relacionats amb la literatura o la cultura, no, literatura no, la cultura catalana. I en l'altre costat apareix oposat o al costat de Marilyn Monroe. Com si nosaltres no tinguéssim a la increïble Remedios Varo. És que, a més, aquest exemple va sortir ahir a la xerrada d'Anna López, no? Algú com Dalí, que és increïble i és fantàstic que la seva obra tingui aquest reconeixement i aquest nivell de fama,
Pero el que es inaceptable es la situación de Remedios Varo, una pintora surrealista increíble que nos traslada a un mon de magia, de ciencia, de somni fascinant, ¿no? Y Remedios Varo va a néixer 4 anys després de Dalí, a uns pocs quilòmetres de diferència, ¿no? ¿Por qué Marilyn Monroe y no algú com Remedios Varo al llibre, ¿no? Que es un referent femení fascinant. De fet, es molt vinculable a coses fins i tot molt actuals. Madonna es una fan total de Remedios Varo y es una gran coleccionista de la seva obra. Y de fet, un dels seus videoclips, Bedtime Stories, es... està totalment basat en quadres de Remedios Varo, no? I molta gent diu, de fet, que és el millor videoclip de Madonna. O sigui que n'hi ha moltes formes d'introduir aquests personatges en les nostres classes. Les implicacions d'aquesta absència de dones en general, però sobretot en les nostres classes, no? En les classes, en l'educació, són de diversos tipus, com ens diu Anna López. En primer lloc, acadèmic, que és el que menys ens toca de prop a nosaltres. Si ensenyem una cultura, una literatura, una llengua sense dones, sense referents femenins, és una falta de rigor acadèmic i estem promovent una incorrecta transmissió cultural. O sigui, bàsicament, estem fent mal la nostra feina. Però aquestes implicacions són també de tipus cultural, perquè se'ns furta a tots aquest patrimoni cultural compartit. I a més, es fa passar o fem passar, no? un discurs o un coneixement per universal quan en realitat és només parcial, és només masculí. I per últim també tenim implicacions de tipus social, és a dir, hi ha una deslegitimació social, ai, estic cansada, deslegitimació d'autoritat social molt gran de les dones. Per què? Perquè no es reconeixen les seves aportacions, no es reconeixen, com ahir ens deia també Yolanda Batallé i Anna, no les reconeixem com a protagonistes actius de la història. I a més d'això, ens fa tenir una manca de models. Una manca de models per tots, però sobretot per nosaltres dones, que ens quedem sense models d'altres com nosaltres, no? Bé, donada aquesta situació, aquest taller pretén oferir algunes idees metodològiques i algun material per intentar corregir d'una manera possible en el nostre xicotet abast, no? Aquesta situació. Ens centrarem en textos, però és totalment traslladable a qualsevol tipus d'expressió artística. D'acord? Bé, anem a fer un ràpid repàs històric. Deixeu-me que miri el temps. M'agrada començar aquest repàs històric, que crec que és molt important, no? Amb Duoda. Jo aquest repàs històric el faré molt ràpid, no ho llegiré tot, però després aquest PowerPoint estarà a disposició de tothom qui vulgui. M'agrada sempre començar amb Duoda, del segle IX. Duoda era una dama d'estirp noble carolíngia, una comtessa de Barcelona, que va escriure, no, a meitat del 843, va escriure un manual d'educació pel seu fill gran, bueno, el seu fill primogènit, Guillem. Ahí li falta una L. És el Liber Manualis i és considerat el primer tractat pedagògic de l'edat mitjana. I en aquest sentit, la filòsofa Teano de Crotona, del segle VI abans de Crist, es podria considerar un antecedent. M'agrada molt, al final de cada diapositiva, posar una mica els noms d'algunes dones amb qui estava relacionada la dona protagonista de qui estem parlant. Ve pel seu context, ve perquè s'insereix en la mateixa tradició, d'acord? Ve perquè tenien relacions personals, etc. Hind, la segona de les figures que voldria comentar avui és Hind, una esclava andalusí que va viure a Xàtiva. Tenia formació de poeta cantora i era considerada una absoluta virtuosa del llaüt. Es conserven uns versos d'un metge de Xàtiva que la convida a casa seva perquè toqui el llaüt, ja que ha parlat meravelles d'ella, i també tenim els seus versos responent i acceptant aquesta proposta. Si estàveu a ir de nou a la xerrada, Anna López va parlar de les andalusís i aquest motiu del fajar que es troba a les seves composicions. El fajar és aquesta consciència del valor propi, tenen una veu molt autoritzada, molt forta i molt valenta. I bé, algunes de les
valencianes, bueno, de que vivían en este res que ahora son Valencia, de la época, son Amat al-Aziz y al-Abadilla, pero ni en altres fascinants poetes andalusines al llarg de tota la península. Seguim amb el segle XII, amb la comtessa de Dia i les Trobairits. Es pensa que va ser la dona de Guillem de Poitiers i d'ella tenim quatre cançons. Bé, ja sabeu tots, no?, que les Trobairits eren dones molt cultes, que pertanyien a la noblesa, tenien accés a la cultura i cantaven als cavallers i als trobadors, que en moltes ocasions no eren els seus marits. Tenen un llenguatge molt directe. O sigui, les seves característiques són clarament diferenciades dels trobadors. Tenen un llenguatge molt directe, no tenen aquesta ambigüitat personal, escriuen sobre sentiments molt íntims i sobre les seves emocions, no? I d'alguna manera podem dir que eren dones molt agosarades que cantaven l'amor que sentien pels seus amants amb molt d'atreviment, no? És destacable aquesta veu poètica, gallarda i autoritzada. I juntament amb Beatriu de Dia, tenim altres com Castellosa, Maria de Ventador, Masalais de Porcairagues, etc. Ai, perdoneu, share screen. Se me n'ha anat. Seguim, a veure, sí. La reina de Mallorques. Passem al segle XIV. Era una poetessa i va ser una de les dues esposes de Jaume III, no sabem si Constança d'Aragó o Violant d'Hongria. Només conservem una peça d'ella, però el fet que es conservi justament a la traducció catalana del Decameró, doncs, no, testimonia que va ser molt exitós i molt popular. El poema i la seva obra, imaginem, presenta característiques heretades de la tradició trobadoresca, com per exemple una veu poètica molt gallarda. I, en fi, la podem relacionar amb altres trobairits de les quals va veure, no? Seguim amb el personatge fascinant de Maria de Castella, que també va sortir ahir al passeig de València, ciutat de dones. Era infanta de Castella i reina consort d'Aragó. Es va casar amb Alfons el Magnànim. Estem al segle XV. Va ser lloctinent d'Alfons i va ser l'única que va regir els destins de la corona d'Aragó sola i durant més de 25 anys, mentre el seu marit estava a Nàpols. Va fer moltíssimes coses que ara no mencionaré, però va ser una gran regidora del poder, va ser una gran mediadora, va intervenir en moltíssimes guerres, va aconseguir treves, en fi. A més, va reunir una biblioteca personal enorme per a l'època i una gran quantitat dels textos eren en català. Va ser, una, sense dubte, una gran promotora de la cultura en general i del català en particular. Pensem que va néixer a Segòvia i es conserva les seves epístoles i documents oficials que estaven la majoria en català, no? I bé, la podem relacionar amb altres dones importants de l'època, com Caterina de Lancaster, Isabel de Villena, Isabel la Catòlica, Isabel de Sant Jordi. Seguim amb Isabel de Villena també al segle XV a València. Filla d'Enric de Villena, va viure a la cort de Maria de Castella. De fet, estava emparentada amb ella. Es conserva l'obra Vita Christi, la vida de Jesucrist a través de les dones. Estava dirigida a les religioses del convent i s'observa en ella una defensa de les dones que rebatia directament els tòpics de la literatura més misògina de l'època, no? L'obra d'Isabel va pertenèixer a la querella de les dones i va tenir, això és fortíssim, més èxit editorial a l'època que el Tirant lo Blanc. I bé, altres dones relacionades, Isabel Suárez, Tecla de Borja, Aldonsa de Montsoriu, a més de Maria de Castella, Isabel. Seguim al segle XVI amb aquestes dues dones interessantíssimes, Hipòlita Roís de Liori i la seva filla, Estefania de Requesens. Hipòlita era una noble valenciana, comtessa de Palamós, i empresària textil de l'època. I era la mare d'Estefania de Requesens, que era una baronessa catalana. Conservem 102 cartes d'elles, de l'epistolari en català entre mare i filla, i no només recullen un testimoni únic de la vida a la cort, sinó també les experiències personals de l'àmbit quotidià de dues dones com elles, no? És realment interessant llegir l'epistolari perquè Hipòlita encara encarna el paper de dona medieval, no?, que es fa càrrec de tot el seu territori, pren decisions, és una dona amb molta autoritat, mentre que Estefania és ja una altra cosa. És una dona renaixentista que s'emmarca dins de l'àmbit cortesà i els interessos són diferents, no? Podem emmarcar l'obra d'aquestes dones en la gran tradició dels epistolaris de reines i nobles, no?, de dones, reines i nobles.
Seguim al segle XVIII, a veure. Uf, al segle XVIII amb Rosa Trincares. Vos he posat aquest exemple significatiu sobretot, perquè en aquest segle era difícil trobar obres en català i més encara escrites per una dona. Conservem un romanç al pròleg del llibre Epítome de l'origen i grandezas de l'idioma valenciano, escrit en castellà, clar, les contradiccions de l'època, del notari Carles Ros. Sembla que Rosa Trincares és un anagrama sortit de la poetessa valenciana Narcisa Torres, però la veritat és que no sabem quasi res d'ella. Ara bé, el poema és interessantíssim perquè, a banda d'un elogi del treball de Carles Ros, també hi ha una defensa del valencià a l'època i una reivindicació d'escriure amb la seva condició de dona. Passem al segle XIX. En el segle XIX i en el segle XX, la reducció d'abans ha sigut molt dura i la d'ara també. He escollit 6 dones per cada segle i les agrupe segons l'any de naixement, d'acord? No segons l'any en què la seva obra poètica o obra narrativa o literària es va desenvolupar. Comencem, ara aniré molt més ràpid perquè em queda realment molt poc temps. Comencem amb Maria Josepa Massanés, escriptora i poeta tarragonina, autodidacta, gran defensora dels drets de les dones. Interessant que el seu poema El beso maternal, encara en castellà, va ser traduït a l'anglès i va ser inclòs com a lectura recomanada a les escoles públiques de Nova York. Es va passar del castellà al català a meitat de la seva vida, cosa que és bastant freqüent, com veurem després, i és una de les introductores, junt amb Carme Carr, del feminisme a Catalunya, no? A través sobretot de la revista Semanal. I cal relacionar-la amb la Hermandat Lírica, és una xarxa de dones, poetes, durant el romanticisme, que es van relacionar, es van donar suport a través no només de cartes, sinó també de contribucions literàries. Carolina Coronado, Amària Fenollosa, són algunes de les seves representants. Seguim amb Dolors Monserdà, va rebre educació burgesa i, al igual que la seva companya, va escriure en castellà fins que als 30 anys es va passar al català. Va conrear molts gèneres, va ser premiada diverses vegades als Jocs Florals, va ser la primera dona a presidir-ne uns, i cal destacar la seva obra com a activista, impulsora de caràcters socials i també com a feminista. Mencionem l'obra La Fabricanta i bé, relacionada amb les dones de les que estem parlant ara, no? Carme Carr, personatge fascinant també, periodista, escriptora, feminista, pacifista, musicòloga, publicista catalana. Es va educar a cavall entre Barcelona i Perpinyà, va ser sense dubte una de les més importants introductores del feminisme català i en concret una de les seves obres o activitats principals va ser la creació i direcció de la revista Feminal, que va ser una eina fonamental per a la visibilització de les contribucions femenines. Va conrear la novel·la, la narrativa curta, infantil, juvenil, el teatre, l'assaig, en fi. I destaquem, per exemple, les novel·les de la vida d'en Joan Franc o La fill lliure. Caterina Albert, Víctor Català, va néixer a una família burgesa, va ser autodidacta i bé, imagina que tots coneixem la història de la infanticida, no? I com va presentar aquest monòleg als Jocs Florals, va guanyar, però quan el Tribunal dels Jocs Florals va descobrir que era una dona, ai, horror, drama, això és immoral, això és terrible, això no pot tenir un premi i aquesta obra no és tan bona com ens pensàvem. I clar, és normal que d'ací neixés el pseudònim de Víctor Català, no? Va escriure poesia, teatre, narrativa i va presidir els Jocs Florals més endavant i bé, alguna de les seves amistats o dones amb qui estava relacionada són Regina Opisso, Maria Luz Morales, Mercè Rodoreda, etc. Parlem de Clementina Arderiu ara, poeta catalana, va viatjar junt amb Carles Riba per diversos països, van viure exiliats també 4 anys a França i en tornar a Catalunya, a casa seva va esdevenir un punt de referència de la resistència cultural al règim. És molt agradable utilitzar la poesia de Clementina Arderiu a classe, perquè té un estil molt musical i molt alegre, jo la recomano molt sempre. I bé, cal mencionar la seva amistat amb dones de branques molt diferents, no només literàries. Era amiga de pintores, d'escultores, d'escriptores, molt, molt interessants i molt actives a l'època. Seguim amb la fascinant figura d'Aurora Bertrana,
música y líder de banda, escritora, aventurera, feminista. Era hija de Prudencia Bertrana y del escritor, ¿no? Prudencia Bertrana. Y cuando va a acabar la escuela, ella volía a ser escritora, pero curiosamente, su padre va a negar, y por eso va a estudiar violoncela a Cataluña y a Suiza. Va a fundar la orquesta Jazz Women, que es considerada la primera jazz band formada íntegramente por dones a Europa. En 1924 ya va a comenzar a publicar textos. Llavors, es va a casar y va a marchar amb el seu marit a llocs molt exòtics per nosaltres, i més a l'època. La Polinèsia, Oceania, Martinica, després també van anar al nord d'Àfrica, i són fascinants els seus reportatges i novel·les i contes sobre aquests viatges. Destaquen Paradisos Oceànics, que va ser molt popular a l'època, així com Peikea, Princesa Caníbal i altres contes oceànics. Perdoneu, que m'estic quedant sense veu. Vaig a mil per hora, ja ho sé, ho sento molt. Bé, seguim. Aquí. Ah, molt bé, segle XX. Tinc 5 minuts per al segle XX, mare meva. Comencem amb Rosa Maria Arquimbau. Escriptora, periodista i feminista catalana, va conrear també molts gèneres. M'agrada molt mencionar aquest llibre que va escriure, Prostitució, des d'allò de la poma fins als nostres dies. Va lluitar molt per aconseguir el sufragi femení a Espanya i bé, es relaciona amb algunes dones com Maria Dolors Bargalló, Anna Murià, Aurora Bertrana, etc. Montserrat Abelló, poeta i traductora. De fet, la seva obra com a traductora és fonamental. No només va traduir al català, va ser traductora de autores com Sílvia Plath, que va influir molt en la seva obra, sinó que també va traduir a l'anglès clàssics catalans, com per exemple Mercè Rodoreda, Maria Àngels Anglada, Maria Mercè Marçal, etc. Es va exiliar a diversos llocs i a Xile va estar uns 20 anys, no? Molt compromès amb el feminisme i ha rebut diversos premis. Seguim amb Maria Aurèlia Capmany, fascinant també i super polifacètica, novel·lista, dramaturga, assagista, traductora, activista cultural. Va guanyar molts premis, va fundar una escola d'art i ella va ser professora, actriu, va presentar obres, tot. També una gran assagista, destaquem que tracta molt el tema de la dona, la situació de la dona, per exemple, Feliçment jo soc una dona, i també va escriure narrativa infantil, guions, etc. I seguim amb Teresa Pàmies. Teresa Pàmies va escriure novel·la, assaig, articles periodístics. També es va exiliar com tantes altres i va tornar només 30 anys després. Ha rebut molts premis, destaquem els escrits. L'escrit, per exemple, Testament a Praga, que curiosament el va escriure amb fragments que el seu pare ja havia escrit. Justament Aurora Bertrana igual va escriure un llibre a quatre mans amb el seu pare, no? I bé, la relacionem amb dones importantíssimes com Federica Montseny, Margarida Abril, etc. Tenim a Maria Beneito, poeta i novel·lista valenciana. Partia d'una situació totalment castellanoparlant, casa, escola, formació castellana, però va optar per un bilingüisme a la seva obra que va ser molt criticat. Ella deia que en valencià escric més a gust, però amb més esforç. Va anar adoptant cada vegada una consciència més forta de les constriccions culturals i morals per fet de ser dona i va ser una de les principals figures de la generació del 50, junt amb Joan Fuster o Sanchis Guarner. Destaquem algun poemari com Ratlles a l'aire i bé, és molt, molt important l'empremta de la Guerra Civil a la seva obra. I per últim, crec, sí, tenim a Maria Àngels Anglada, poeta, novel·lista, traductora, crítica. El violí d'Auschwitz, una obra seva, compta amb una quinzena de traduccions i altres llengües, no? I Quadern d'Aram ha tingut la fortuna, la gran fortuna d'entrar en els plans de lectura del Departament d'Educació, no? Així és molt més llegida. Es llicencia en filologia clàssica i va fer moltes obres divulgatives del món clàssic i bé, ja ha estat guardonada amb molts premis. He fet una selecció al segle XX de les autores no tan conegudes, perquè dona per sentat
que algunes de les que estan, o moltes, o totes, seria fantàstic, de les que estan en aquestes diapositives, ja les incloem per descomptat a les nostres classes. Hi ha algunes clàssiques, Mercè Rodoreda, Isabel Clara Simó, Montserrat Roig, Maria Antònia Oliver, Carme Riera, Maria Barbal, Maria Mercè Marmar, Maria Mercè Marçal. I n'hi ha d'altres que tampoc les he mencionat perquè en estar més properes no? I, en temps a nosaltres i com les tenim més a l'abast a les editorials i demés, doncs és més fàcil també incorporar-les. Anem ja amb el tercer apartat. És només una diapositiva però que em sembla molt important amb unes poques indicacions metodològiques i didàctiques. Primer de tot, quan introduïm les dones a la classe, no ho hem de fer mai com si fóssim una excepcionalitat enmig d'una literatura plena d'homes, no? I és una pena perquè és molt, molt comú que sigui així. Moltes vegades ho fem sense donar-nos compte i, per descomptat, el material que tinguem, etc., ho fan sense donar-se compte. Qui de nosaltres no ha vist que les dones estiguin a un anexe? Ai, les dones al romanticisme, les dones com la cosa anecdòtica, com la cosa excepcional, no? O avui una activitat, mira, avui dia especial, activitat de dones, o coses així. No estem fent-li cap favor a corregir aquesta situació si ho fem així. Les dones han d'incorporar-se amb naturalitat i amb normalitat a les classes perquè tant elles com els homes han sigut les que han creat i produït la literatura que coneixen. I això és una cosa molt fàcil de fer i molt important, no tractar-les com una excepcionalitat, com una cosa anecdòtica i aïllada. En aquest sentit, és molt interessant també, i relacionat amb això, presentar-les sempre en un context literari o artístic o filosòfic, també femení. Per això m'ha semblat molt important a cada diapositiva esmentar alguns noms d'altres dones que estaven en la mateixa esfera. Pot ser el mateix context literari del país o a nivell europeu o a nivell internacional, però és molt important almenys mencionar una altra persona, una altra dona, d'acord? Que participi del seu context perquè en realitat mai han estat soles. Han tingut sempre aquest context, però com les oblidem sistemàticament, doncs no sabem ni d'elles ni del seu context. En tercer lloc, la genealogia. És molt important també establir relacions tant en gènere com temàtiques amb autores anteriors. No són, no? Ahir Anna López també ho deia, no són com bolets aïllats. Ai, mira, un bolet així o un xampinyó allà, no? Que surten del no-res. No. Hi ha una genealogia continuada de coneixement femení en totes les àrees del saber. I és molt important que siguem capaços de proporcionar alguns d'aquests referents. I finalment, la profunditat històrica. És fonamental tenir en compte que els fills de les escriptores actuals són també fruit de l'herència del passat i hem de conèixer i de fer conèixer tota aquesta tradició literària. Una mica relacionat amb això, que ho comentava també abans i que a mi se'm va quedar molt clavat, és l'exemple de Clara Schumann. En el seu diari llegim que ella estava començant a composar obres. Era una pianista increïble i es veu que també composava. Però què passava d'ella? Ai, és que, clar, com vaig a ser jo la primera en composar? No té cap sentit. Si no hi ha hagut cap dona abans que jo composant, és que jo no puc fer, no? Si Clara Schumann hagués sabut de tota la tradició ininterrompuda de dones compositores a Itàlia, sobretot, però també a França, Alemanya i a molts altres llocs, segurament avui en dia tindríem una obra, no, musical de Clara Schumann que no tenim, segurament per aquesta falta de referents. No? Bé, fem una cosa. Arribem fins aquí. Llavors, espera que vos vegi les cares. Vaig a fer un stop share. Per favor. Per a no quedar-nos amb el cul quadrat, anem tots a alçar-nos i a caminar fins a l'habitació més llunyana del nostre pis o l'apartament o casa i torneu. Per favor, no tardeu molt, que abans he vist alguns que vivien en palaus i s'han pres ahir 3 minuts. Un minut. Si teniu una casa molt gran, camineu fins a meitat de la casa. Fins ara. Molt bé. M'escolteu, veritat? Sí, val. Pues anem a continuar, d'acord? Vaig a fer compartir pantalla.
així hem estirat una mica les cames, que amb tant de taller seguit és molt difícil. A veure, deixeu-me. Sí, sí, molt bé. Anem a parlar una mica d'uns exemples pràctics. M'interessa molt contar-vos aquests exemples que són els que vosaltres ja heu fet mil vegades, no? I que utilitzeu a les classes, tots nosaltres, però bé, han estat fets amb textos de dones. En concret, hem seleccionat quatre textos de segles i gèneres diferents, i clar, d'autores diferents, i vos comentaré com una de les formes en què els he treballat a classe. Això no és cap unitat didàctica completa, ni estic transformant cap paradigma, ni res. O sigui, són coses super senzilles, super concretes, d'agafar un text. Vull fer-lo a classe, què faig? No? En mitja hora, en 15 minuts, de vegades són coses que es poden fer molt ràpides, de vegades són coses que agafen una sessió sencera, d'acord? Perquè després, una mica d'aquest estil, m'agradaria que vosaltres en grups proposeu activitats, d'acord? Amb una selecció de textos que jo us he fet. Llavors, anem a començar amb Beatriu de Dia. A mi m'encanten les trobairits, crec que ja ho sabeu ara, i aquest poema és fantàstic. Estem, recordem, en el segle XII, d'acord? El poema pot ser més o menys adaptat, aquesta és una versió adaptada, clar, però pot ser encara més adaptat per a cursos inferiors. Llavors, no el llegirem sencer, però sí que vos voldria llegir un parell de coses, per exemple. Per ell jo visc en plany i enyor, en llit o quan vaig vestida. Voldria haver-lo avarament, entre mos braços, nu, una nit. Nu, segle XII. Feliç seria en el meu llit si jo li fos coixí plaent. És meravellós, però és que seguim més en baix que és fort, lo de baix. Sapigueu què goig hauria si us tingués en lloc del marit. Sols que em juréssiu penedir de fer so que jo voldria. És a dir, estaria encantada de tenir-vos al llit en lloc del meu marit, no? Ara bé, hauríeu de fer el que jo voldria. Quina veu tan autoritzada, no? Tan gallarda que trobem així. Llavors, aquí vos proposo diverses formes com jo he utilitzat aquest poema i he introduït les trobairits a classe. Primerament, faria una breu introducció sobre les trobadores o trobairits i els trobadors. Després, començaríem amb el poema de Beatriu de Dia. Faríem una lectura i comprensió del poema, però començaríem amb una versió amb buits, aquesta que us proposa aquí. Per exemple, traguem cinc paraules amb els buits. Llavors, llegim el poema amb els buits i escoltem el poema musicat, que aquí teniu dues referències, no? Escoltem el poema i els alumnes han de llenar les buits, una cosa tan fàcil com això. Una vegada ja hem llegit i mirat i escoltat el poema, perdó, doncs passaria a parlar d'algunes característiques de les composicions de les trobadores i que són diferents de les característiques dels trobadors, no? A banda, i bé, remarcaríem aquestes coses que us he comentat abans, etc. A banda, podríem establir paral·lelismes amb referents femenins medievals o almenys antics, històrics, del país o de la llengua on s'ensenya català. En el meu cas, jo estava a Portugal i bé, veiem les cantigues d'amigo, cantigues galaico-portugueses, no? I no sabem si estaven escrites per dones o homes, però la veu poètica és d'una dona, no? Perquè són composicions anònimes. I n'hi ha en tots els països, de tots tipus, molt variat, no? Després, per exemple, m'agrada molt sempre portar, sobretot si són textos antics, no? Portar aquest text a un domini, un tema que sigui proper dels alumnes i que sigui actual, d'acord? Perquè així també ells puguin establir este vincle amb aquest text antic d'una manera més directa. En aquest sentit, per exemple, jo acostumo a posar aquest text, és un text adaptat publicat a ara.cat, periodístic, sobre els trobadors moderns porten la música als carrers. Una mica sobre la situació dels músics actuals als carrers, etc. I després podríem fer una comprensió escrita, que pot ser d'aquest tipus, jo alguna vegada he fet una d'aquest tipus verdader o fals, però també pot ser una comprensió escrita més oberta i de caràcter més oral, no? Llanço una pregunta i què pensem, no? O es poden complementar amb dues comprensions, una de caràcter més bàsic així i una de caràcter més profund parlant.
Després d'això, perdoneu que tal, exacte, després d'això podríem fer debats en grups de tres sobre l'avui de dels artistes, amb temàtiques com quina creieu que és la situació dels artistes segons l'article i quina creieu que és la situació dels artistes segons vosaltres en aquest país, per exemple. Què faríeu per millorar la seva situació, no? La situació de la que us parla l'article. Quines mesures posaríeu en marxa als locals? Quina normativa al carrer? Creieu que l'espai públic és un bon lloc per a aquestes activitats o no? Què faríeu per promocionar-lo, prohibir-lo? Comparar aquesta situació amb la situació al vostre país, no? Hi ha milers de formes, es poden treballar aspectes com les perífrasis d'obligació, els condicionals, faria, diria, proposaria, no? Suggeriments, moltíssimes qüestions. A mi la poesia, de vegades em costa una mica, i sobretot depenent de quins grups, jo tinc grups molt heterogenis a Portugal, i em costava una mica treballar a classe a l'inici. Però aquí vos dono algunes idees per si vos serveixen. Algú escriu... Vale. Per si us semblen interessants. Per exemple, aprendre una part d'un poema de memòria i recitar-lo en grup, comptar les síl·labes de versos, observar el tipus de rima, buscar figures retòriques senzilles, parlar per descomptat de la temàtica del poema i enllaçar-la amb aspectes actuals, no? que siguin importants per l'alumnat, parlar d'altres poetes que tractin temàtiques similars, etc. Seguim a veure com vaig de temps. Seguim amb Maria de Castella, del segle XV, la figura fantàstica que va eixir també al passeig València-Ciutat de Dones. No? Aquí teniu un exemple en prosa, és com una carta per una carta oficial d'ella, del segle XV, repeteixo, i dalt tenim l'adaptació meva i baix la versió original. Les adaptacions canvien depenent del grup amb qui es vol treballar aquest text, no? I a mi sempre m'agrada que també tingui la versió original, no? En aquest context, no l'anem a llegir, però en aquest lloc parla del joc de les taronjades, la reina Maria, i diu, escriu una carta als jutges, als alcaldes, etc., demanant que facin alguna cosa per aturar aquest joc. Deuria ser un joc, ens imaginem, de tirar-se taronges uns als altres, perquè aquí a les zones catalanoparlants es veu que es fa molt això de tirar-se menjars. Mireu a València amb la tomatina o els enfarinats amb farines i ou, no? Pues eren taronges que era una mica més perillós. I llavors Maria demana, per favor, que es pari pels escàndols i els inconvenients que es causa a la ciutat, no? Llavors, com podem incorporar aquest text a classe? Doncs primer es llegeix, es comprèn el text, després es fa una breu explicació del personatge històric, es parla d'algunes altres dones amb qui Maria estava relacionada, no? Molt important el context, es pot parlar d'algun antecedent, i després n'hi ha diversos temes sobre el qual podem parlar. Per exemple, primer, les festes populars de les zones catalanes parlants. Quines festes coneixem, la importància del foc, del menjar, dels animals, no? Festes vinculades amb el menjar, com els enfarinats o la tomatina, els enfarinats d'Ibi, la tomatina de Bunyol, i que estan molt relacionades amb la taronjada. Un vídeo sobre els enfarinats, amb l'origen, la història, què es fa, un vídeo curtet però molt il·lustratiu. Els hi posem, i de fet això és totalment, ho podeu insertar si utilitzeu el Veus, per exemple, el podeu totalment insertar a la unitat on es treballen festes populars, que n'hi ha una, no, amb tot lo de Sant Joan, el foc, etc. I després el portem a un terreny més interessant encara, que va una mica més enllà, que podem veure depenent del nivell. Les festes tradicionals del país on estem ensenyant català, que els alumnes ens expliquin, aneu de turistes, ai, mira, jo acabo d'arribar, o fa només un any que estic ací, conteu-me, quines festes populars aquí teniu, quines festes locals, no? O que també es pot fer enviar una redacció a casa, o per grups, cada grup explica una diferent de forma oral a classe. Es pot anar més enllà i fer un debat sobre festes que s'han hagut de modificar o suprimir. El maltractament animal amb el tema dels bous i altres, el perill per als participants, per exemple, les falles s'han hagut d'adaptar perquè eren perilloses en algun sentit. Llavors, ha hagut casos similars aquí, al país on esteu, no? Etcètera. Què opineu d'aquestes coses? Molt bé, seguim amb el segle XVI i Estefania de Requesens. Recordeu que eren Estefania i Hipòlita, la seva mare, no? Estefania més renaixentista i Hipòlita, no? Encara més medieval. Doncs aquesta carta és
pur, sobretot per a la pandèmia, perquè bàsicament el que diu és, li escriu a sa mare, Estefania, li diu, mira, bueno, il·lustre senyora, el meu fill, Lluïset, està bé, però a causa seva no ens hem atrevit, ai, una té ahí que està mal, a entrar encara a Barcelona perquè sempre hi ha roseola o verola. I a banda, les febres que hi sol haver aquí ens fan estar perplexes, no? És un text adaptat, la versió original a baix. De què podem parlar amb aquest text tan xicotet i tan senzill? Doncs jo us proposo almenys tres temàtiques diferents i n'hi ha d'altres. Primer, les relacions familiars. Com li parla Estefania a sa mare? Mireu aquí, molt egregia senyora en català antic, molt il·lustre senyora, no? Com li parla? Breu, i aprofitem per fer una breu explicació del context i de la història d'aquestes dues dones, que és molt interessant, no? Després podem preguntar a l'alumnat com parlen els seus avis i els pares d'ells com li parlen als seus avis, com han anat canviant aquestes fórmules al llarg del temps. En tots els països són iguals i parlar una mica d'aquestes fórmules, no? Que poden ser més o menys corteses, fins i tot dins la família. I aprofitant això, doncs parlem de les fórmules per escriure cartes, correus, etc. Podem treballar també elements de registre més formal, etc. Una altra temàtica diferent són, òbviament, les pandèmies, no? Llavors, ens parlen de la roseola i la verola, doncs podem preguntar-los quines pandèmies coneixeu. En aquest cas, m'agrada molt utilitzar aquest recurs que està a TV3 a la carta, crec que és del Toni Tortajada, i està molt bé perquè són vídeos de 2-3 minuts amb possibilitat de subtítols en català on ens expliquen d'una manera molt didàctica les grans pandèmies de la història. I en concret la que no ens perdem mai, per descomptat, és una vacuna contra la verola que precisament de la verola es parla al text i a aquest vídeo ens parla de la història de dos metges, un valencià i un català, que van ser els primers grans vacunadors de la història, van viatjar a Amèrica i van portar allà la primera vacuna creada per l'home, que era la vacuna contra la verola, no? I com la van portar amb un grup de nens orfes que els hi anaven passant de l'un a l'altre. És una història interessantíssima en 3 minuts i la relaciona amb el text. De la resta podem parlar si coneixen casos, si coneixen les pandèmies, decidir quin vídeo ens havíeix veure, no? Ens veus veure. I a partir d'aquí es poden iniciar diversos debats. Si creuen que és més dur passar una pandèmia avui en dia o en èpoques anteriors, quines coses els hi van ajudar més durant el confinament o quines van a trobar més a faltar, experiències personals amb la Covid, etc. Aquest seria un segon bloc temàtic ara molt actual i l'últim, però també molt trillat, que jo crec que n'hi haurà molts alumnes que estan molt cansats del tema. I per últim, que era com jo ho solia fer, és amb les malalties, és a dir, en la temàtica, en la unitat del veus mateix que toquen les malalties, doncs tu incorpores aquest text i de fet, el veus mateix es parla de les malalties més comuns avui en dia, podem parlar de les més perilloses, dels remeis naturals, quins utilitzen o utilitzaven a casa vostra, si aquests remeis naturals estan tornant a posar de moda, es poden fer exercicis molt diversos, en parelles una persona s'inventa uns símptomes i l'altra dona consells, perífrasis d'obligació, es pot anar més enllà amb una perspectiva més crítica llegint sobre el sistema sanitari, sobre possibles retallades o no, sobre diferències entre sistemes sanitaris a un país i a un altre, no? I per últim, a veure com anem, per últim tenim el text de Rosa Maria Arquimbau, un article periodístic. No el llegirem, no? Parla dels memorialistes de la virreina, parla dels escrivans que estaven a la Rambla de Barcelona i que escrivien per encàrrec, no? I és molt interessant perquè li fa una entrevista a un senyor escrivà, el senyor Capdevila, i m'agradaria llegir-vos un parell de coses. Diu, li pregunta Rosa Maria Arquimbau, ha dit que hi havia crisi en l'actualitat i això, doncs, a què és degut? Tal vegada és que hi ha menys analfabets, sortosament, i el senyor respon, això és degut a que no hi ha diners. Vet-a sí, diu, perquè d'analfabets n'hi ha molts, massa, per una ciutat de les pretensions de la nostra. Amb una exposició que ha costat tants milions i una plaça de Catalunya que... El mateix senyor Capdevila diu, com a bon ciutadà, diu que com a bon ciutadà se sent una mica avergonyit dins la seva cabina, perquè per la ciutadania les cabines no haurien d'existir. I diu, i que un ajuntament que vota
tants milers de pessetes per unes lluminàries de més o menys bon gust, bé podria votar-ne unes quantes per combatre l'analfabetisme. I per últim, diu, li pregunta a ella, vostè escriu en català també? I ell respon, i és clar, contesta, com a bon fill d'aquesta terra. Només d'aquest text surten tantíssims aspectes dels quals es poden tractar. És un text escrit en el 30, es pot parlar dels anys del 29 i de l'exposició. Es pot parlar de totes les crítiques que fa el senyor Capdevila a l'Ajuntament, no? Tots els gastos i en canvi la quantitat gran d'analfabets que n'hi ha encara a una ciutat, no? De les seves impressions. Es pot escriure, es pot parlar també de la situació del català. Com és possible que a Catalunya un escrivà, la periodista, li pregunte si escriu també en català? Imagineu-vos la situació, no? Sociolingüística en la que ens trobem. Llavors, aquí no vull estendre'm, però hi ha moltes formes de treballar aquest text. Amb una comprensió bàsica, que es poden anar llançant preguntes a l'aire i anar mirant amb els estudiants, coses molt interessants que ens parla, no? Si hi ha més dones o homes, si les persones que utilitzen aquest servei no saben escriure o què, si escriu molts anònims, sembla que està prohibit, però que volen Lucía, molt. Lucía, perdona que et talli, ens en estem anant una mica de temps. Molt bé, i després es poden fer lectures més profundes, entre línia, per què està avergonyit a la seva cabina, quines crítiques fa, i es poden treballar aspectes relacionats. Al Veus mateix hi ha una unitat que es dedica a les professions que estan desapareixent. Doncs en cop de llegir un dels texts que apareix periodístics al Veus, llegim aquest. O sí, podem parlar d'analfabetisme, de si coneixem a gent que no sap escriure, podem parlar de descripcions amb imatges històriques de la Rambla, com aquí veieu, i imatges actuals de la Rambla, com era abans, com era ara, no? Com és ara, etc. Llavors, anem a passar ràpidament al treball en grup i vos explique. Jo ara mateix, cada grup, farem 5 grups i cada grup haurà de mirar dalt a quin grup pertany, si al grup 1, al grup 2, al grup 3, etc. I anar a l'enllaç que jo us he enviat. D'acord? I Ignasi també. Estan al xat els enllaços. Per favor, copieu-vos ara tots aquest enllaç en un document a part. Us els podeu copiar tots, si voleu, perquè encara no sabeu a quin grup anireu. Exacte, els heu de copiar tots, efectivament. I una vegada entreu en el grup, escolliu el grup que us toque. N'hi ha 5 grups i finalment hi ha un text que es diu Exemples pràctics. Aquest text és només, no és pel que modifiqueu, és només per veure tots aquests exemples que us acabo de dir, que estan allà per si voleu consultar-lo, que no cal, no? Llavors, diverses coses. La idea és proposar activitats didàctiques a partir dels textos que us propose per treballar a qualsevol nivell de les classes de CLE. El grup anterior ja ha fet algunes propostes, hi ha hagut grups molt actius que han fet propostes de tots els texts, grups que han fet propostes d'un text. Per favor, vos dono així dos consells importants. Primer, intenteu fer propostes de textos que no tinguin cap proposta. Seria ideal. Llavors, en textos que veieu que hi ha moltes propostes, intenteu passar. I segon, no llegiu tots els textos, perquè són 20 minuts i perdreu molt temps llegint tots els textos. Només cal que feu propostes d'un, dos, tres, no cal que siguin tots, d'acord? Estan organitzats per ordre de cronològic. Llavors, podeu llegir el títol i en el títol us diu el gènere que és, el títol, l'autora i el segle, d'acord? I així us feu una idea. Altra cosa que us volia dir, és un document col·laboratiu, Framapad. Tothom pot anar escrivint les seves idees. No cal que decidiu i escolliu ahir una part final super ben pensada i aquesta és la que serà. No. Qualsevol pot anar escrivint, mirant, l'altre que llegeix i mira d'ací se pot tirar del fil, etc. D'acord? M'interessa que sigui molt actiu i que isquen moltes idees. No cal fer propostes per a tots els textos. Els textos antics es poden utilitzar adaptats. No cal adaptar-los ara. Jo no els he adaptat. És només que es poden adaptar. Llavors, tenir-lo en ment perquè es poden utilitzar per a nivells més baixos. No cal fer propostes didàctiques molt llargues ni molt completes, ni que tinguin en compte totes les competències. Vull que busqueu l'aplicabilitat a classe i la senzillesa. I poden ser des de propostes molt específiques, una pregunta de confessió, a molt generals, un tema de debat, un vídeo que està relacionat, etc. Si podeu, poseu els nivells de l'activitat entre parèntesis abans. Si algú vol incorporar algun text de dona al document endavant, però que no perdi temps ara, ho pot fer després, ara que treballa amb el grup. Si teniu dubtes o voleu comentar alguna cosa amb mi, hi ha un botó ajuda i jo aniré a la vostra sessió. I això és tot. I també, espereu,
El document serà organitzat, això és molt important, aquest document serà organitzat per mi després, quan feu totes aquestes, i serà compartit de forma interna per a tot el professorat de la xarxa. L'autoria de les propostes didàctiques serà també compartida entre tot el professorat. Si alguna persona prefereix que la seva aportació no quedi present, només ara ha de treballar igual, però després m'ha d'enviar un e-mail i dir, Lucía, jo vaig fer aquesta proposta, i me l'escriu. Prefereixo que no isca el document compartit entre tots, d'acord? I no tinc temps per a parlar-los. Lucía, perdona un segon. No, com que els grups poden ser molt petits, jo crec que en comptes de 20 minuts, potser 15 minuts ho podríem fer. No. És poc. A tot cas, no, 20 minuts. D'acord. Després la posada en comú. És que si no, és molt difícil fer propostes amb menys temps. D'acord. Sí, perdona. Tenim els 5 grups, Lucía? Quantes persones són? 16? Grups de 3, sí, els mantenim. Sí, però nosaltres no hi serem, és a dir, que algun serà un grup de 2, però... No passa res. D'acord. Està molt bé.